Bon dia, Sergi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, Vicbert, bon dia a tots, encantat d'estar aquí. Quina és la teva feina principal, no, com a ser professor? Jo al final em dedico a ser mestre, jo ja sabeu, us vaig tenir a vosaltres i és la meva professió i al final doncs m'ho compagino una mica amb el futbol. Al final el futbol em deixa fer també la feina de mestre, que és la meva feina principal, i després doncs em dedico a jugar a entrenar i a jugar a la Kings League el temps que puc. Tu què deixes sent professor? Sí, és una cosa que m'agrada, és una feina que, coneixes a nens, dediques molt de temps als infants, veus com evolucionen, veus com creixen i és una feina, tot i que és una mica complicada perquè tens diferents personalitats i has de treballar amb diferents alumnes, és una cosa que m'agrada molt i al final doncs, aquest temps, aquest projecte que estàs amb ells, doncs intentes dedicar-te al màxim a que compleixin tots els objectius a nivell personal i a nivell social. Com va ser el teu primer contacte amb la Kings League? T'esperaves acabar formant part d'un equip? La veritat és que jo ho vaig veure des de fora, el primer any no estava dins de la Kings League i vaig, a partir d'informació dels alumnes, que inclús me sembla, diria que va ser la teva classe la que em va inspirar a provar, a fer les proves, perquè no ho tenia gens clar, jo havia deixat el futbol 11 i no tenia cap intenció de tornar a jugar a futbol, doncs vaig decidir tornar-me a tornar a incidir en aquest esport i bé, al final doncs estic aquí encara de moment gaudint una mica més del futbol i molt content per l'oportunitat que em van donar. Quina ha estat la teva millor experiència jugant a la Kings League fins ara? Jo crec que he tingut moltes experiències bones, positives, per això segueixo jugant en aquesta lliga. Podria destacar la Final Four que vam fer al Palau Sant Jordi amb Cuny Sports, que era doncs, la primera experiència a nivell d'estadi que vam jugar. Després, doncs, ser campions de Lliga al Withing Center de Madrid també va ser molt divertit, però si m'he de quedar amb una em quedo amb la Final Four que vam viure a Mèxic, que vam jugar al camp del BBVA, un camp de 60.000, 70.000 persones, tot ple, i que va ser una experiència que no oblidaré mai, tot i que vam perdre aquell partit, doncs l'experiència va ser molt bona. Quin aspecte ha canviat la teva vida el fet de jugar a la Kings League? De fet no ha canviat massa, simplement doncs, que he tingut l'oportunitat de conèixer més gent, de potser créixer a nivell de xarxes socials, a nivell de que cada partit tinguis una petita pressió per guanyar, perquè hi ha molta afició darrere, sobretot dels equips com Science o Ultimate Móstoles, que són el que estic ara. Hi ha molta gent que ho viu molt i llavors sempre t'apreten perquè treguis bons resultats, perquè guanyis i a nivell de pressió social sí que ha incidit una mica en mi, però al fet de la meva vida jo he estat acostumat a jugar a Barcelona, a fer els viatges, vull dir, no m'ha repercutit en gaire cosa, simplement en el fet de viure aquestes experiències noves. Hi ha algun moment concret que recordis amb especial emoció? Sí, com t'he dit, jo crec que la Final Four, vull dir, és un moment en el que nosaltres ja vam estar 2 setmanes a Mèxic, aquella era la tercera setmana, per sort vam arribar dels últims 4 equips, només en quedaven 4 i això va fer que agaféssim un altre avió i ens anéssim a jugar a la Final Four a Monterrey, no? Llavors l'experiència aquesta d'estar amb els companys una setmana més, anar a jugar a un estadi professional, sentir-te com un jugador professional gràcies a aquesta experiència, doncs és una cosa que recordo molt amb molta emoció. Quin ha estat el rival més dur que has tingut? La veritat que hi ha hagut molts partits complicats, recordo jugant amb Science un Ultimate Móstoles, recordo també l'equip de G3X que ens va eliminar a la Final Four. Hi ha hagut partits molt disputats, al final doncs, tots els equips tenen jugadors bons i ens costa molt guanyar els partits també a nivell de cartes, a nivell de jugadors, a nivell de sort també influeix molt. Llavors te podria dir molts equips que ens han costat, però si m'he de quedar amb 2, doncs amb Móstoles segurament i amb G3X. Deixaries la Kings League per anar a jugar a Primera Ref? La veritat que amb 18, 19, 20 anys m'ho plantejaria segurament, però tinc 31 anys, ja el futbol és com una passió que porto però que ja no em dedico professionalment i la veritat que ja porto molts anys jugant a futbol, és una cosa que gràcies a l'experiència que estic vivint doncs segueixo animat a seguir jugant però no li dono molt de temps. Jo crec que un anyet, potser 2 anyets més i ja acabaré de jugar perquè és una cosa també que ja has de dedicar molt de temps, molt d'esforç, sacrifici
i és complicat també una mica compaginar-ho sempre amb la teva feina, amb la teva vida social i això, així que de moment no em plantejo fer una altra cosa. Quin equip creus que té el millor projecte esportiu? No només en la Kings, sinó també en la Queens. Bueno, jo com a projecte esportiu penso que ja no d'aquest any, sinó dels últims 3 anys, des de que es va començar la Kings League i la Queens, jo crec que Porcinos, Ultimate, inclús Science, són 3 equips que sempre han mantingut el nivell tant amb equip masculí com equip femení. Sempre hi ha hagut alguna temporada que potser no han anat tan bé, però sí que és veritat que des de que han començat els seus equips sempre han estat per dalt. Pot haver algun split que no ha acabat de funcionar del tot bé, però són 3 equips que sempre volen estar a dalt i que sempre dediquen l'esforç a que tant l'equip masculí com l'equip femení puguin arribar a les finals. Clar, Cunisports també té molts bons equips. Sí, Cunisports jo crec que també en fèmines ha anat molt bé. Aquest any el masculí també li està anant molt bé, tot i que els primers anys li havia costat molt. Aquest any sí que és veritat que tant en masculí com en femení estan fent un molt bon any, però com a projecte esportiu considero ja des de que va començar la Lliga i crec que els altres equips tenen una mica d'avantatge respecte a Cuni. Et va canviar la vida el fet de jugar a la Kings League? No, és el que t'he comentat abans. Jo crec que a nivell de canviar la vida no, simplement que he pogut seguir disfrutant del futbol i gaudint altres experiències, però no em canvia en cap sentit, simplement en el fet de poder viure aquestes experiències, de tenir l'oportunitat de viure coses que amb el futbol tradicional no havia viscut i res més. Al final segueixo fent la meva vida, segueixo la meva vida amb la parella, segueixo la meva vida amb els meus amics, segueixo anant a treballar igual que anava abans, per tant no hi ha hagut un canvi dràstic en aquest sentit. Perdeu la semifinal contra el G3X a Monterrey, Mèxic, i seguidament quedeu últims al quart split. Era moment de canviar d'equip? Bueno, de fet, en aquest moment tots estàvem molt contents. Veníem de ser campions de Lliga, veníem d'arribar a una Final Four en un Mundial, llavors tots estàvem molt animats en continuar jugant. De fet, l'equip és el mateix, inclús es fan fora, com en marquen cada any, 3 jugadors i entren 3 jugadors nous per aportar una mica més, però ningú pensava en què anés l'any com va anar. O sigui, al final jo també vaig tenir una lesió bastant greu, que des del quart partit ja no vaig jugar més aquell split, vam tenir moltes lesions, no vam tenir gens de sort amb el tema cartes, amb el tema d'alguns partits que podíem haver tret, i al final les dinàmiques ens afecten, i quan una dinàmica és positiva tot va molt millor i vam tenir una dinàmica negativa i això va fer que quedéssim tan malament. D'on ve la teva passió del futbol? Des de ben petit. Jo ja començo a agafar la pilota amb 3-4 anys, començo a jugar a l'escola, tots els meus amics juguen a futbol, me'n recordo sempre des de que era petit que jo sempre sortia al barri, a davant de la plaça, a agafar una pilota, a fer partits. És una cosa que sempre m'ha agradat, és un esport que hi he dedicat molt de temps, m'ha agradat molt, inclús m'agrada, i ja des de ben petit que ja tocava la pilota. Et veuries mai com a entrenador d'un equip, sigui a la Kings League o del futbol en general? Bueno, he estat entrenador de Benjamí, a la Vi, de nens petits abans d'entrar al col·legi, abans de treballar al col·legi. Una vegada ja vaig començar pràctiques, em va ser difícil compaginar la feina del col·le amb seguir anant a entrenar. I és una cosa, jo tinc els 3 nivells d'entrenador, que podria plantejar-m'ho, però a hores d'ara no ho veig factible. Sí que m'agradaria potser més endavant, quan ja deixés el futbol, mirar d'entrenar algun equip o ser segon entrenador, perquè és una cosa que m'apassiona i que no em voldria seguir lligat amb el tema del futbol, però que no tinc ara mateix plantejat com a futur actual. On et veus d'aquí 5 anys dins el futbol? Apartat. D'aquí 5 anys em veig fora ja del futbol, com a aficionat seguir veient el futbol tan tradicional com alguna cosa relacionada amb la King segurament, però de moment no em veig ni com a jugador ni com a entrenador. Suposo que quan acabi la meva etapa com a futbolista descansar una mica del futbol, veure'l des de fora, seguir animant els equips que m'agraden i disfrutar del futbol però des d'un altre punt de vista. Si poguessis definir l'experiència de jugar a la Kings League en una paraula, quina seria? Magnífic. Crec que són experiències, com t'he dit abans, molt enriquidores, li recomanaria a tothom. És un projecte difícil perquè hi ha molt pocs jugadors els que puguin accedir a la Kings League
i és una experiència que jo recomano a tothom qui li agrada el futbol i que ha jugat en cert nivell a futbol, doncs provau, perquè és el que dèiem abans, no? Que et donen experiències que són molt enriquidores i que amb el futbol tradicional costen molt de viure, a no sé que puguis arribar doncs, a jugar a primera divisió o a segona inclús per poder viure aquestes experiències. Tens alguna cançó que no pot faltar mai abans d'un partit? No sóc el típic jugador que s'escolti cançons abans, o sigui, posem la música, hi ha sempre un encarregat de posar música els dies del partit i no hi ha una cançó que digui l'he d'escoltar, vull dir, les que posen al vestuari normalment ens agraden a tots i no em centro gaire amb la música que escolto. I tornant a l'split passat, això que dèiem de quedar últims, l'últim partit d'aquell split, el Prime MVP, va dir més o menys això. Aquesta és la conseqüència d'haver guanyat. Creus que té raó o que el fet de ser el mateix equip hauríeu hagut de continuar igual de bé com el tercer split o com ara Gigantes? Sí, jo penso que en part té raó. Al final nosaltres veníem de guanyar la Lliga i tots els equips et veuen com un rival que volen guanyar, que som el rival a batre en aquell split, i també hi havia, suposo, un extra de motivació per part dels altres equips per guanyar-nos. De fet, a nosaltres l'any que guanyem ens passa el mateix perquè érem un equip que ningú creia que nosaltres podíem guanyar-lo i al final, doncs, a base d'esforç, de motivar-nos, d'ajudar-nos entre tots, doncs vam aconseguir guanyar-lo, cosa que cap dels equips o cap dels presidents esperava, així que entenc que devia passar el mateix al revés i per això també ens va afectar a nivell emocional, a nivell de jugar als partits, de tenir aquesta pressió de ser campions i de tenir que guanyar i no es va donar. DJ Mario et clausula. Si no recordo malament, diu que ja portava temps parlant amb tu. Com has viscut aquest tercer canvi d'equip? Bé, al final era un dels equips que volia anar. Jo volia seguir a Science, òbviament, estava molt content allí, havia estat molt bé amb el míster, amb el president, tenia molt bona relació, però sabíem que algun equip o altre havia de sortir, i en cas de sortir l'equip de Móstoles era un equip que m'agradava, com jugava, pel seu entrenador, pel seu president, i bueno, jo sabia que la intenció seva era doncs, clausurar-me i supercontent de que m'haguessin fitxat aquest equip. T'arrepenteixes d'haver-te canviat d'equip? Al final jo no puc decidir, o sigui, al final nosaltres ens diuen on hem d'anar i no tenim opció de decidir si em vull quedar o si he de marxar. És veritat que l'Split no ha anat del tot bé, al final aquesta setmana vam guanyar i hem aconseguit el passe al Mundial, que és el que tots volíem. No m'arrepenteixo, al final les decisions que el prenen doncs, són per alguna cosa, ells em volien a mi i jo volia jugar amb ells, per tant endavant i a veure si se'ns dona l'opció de competir pel campionat o inclús pel Mundial. Si haguessis tingut l'opció de triar, quin equip hauries volgut anar si no hagués sigut Ultimate Móstoles? Si no hagués sigut Móstoles o Science, que és en el que m'hagués quedat, segurament hagués buscat un equip que tingués opcions de Mundial o que ja el tingués assegurat, com era Porcinos i Gigantes. Porcinos perquè m'agrada molt Ibai i Gigantes doncs, perquè ja tenia el Mundial fet. Tens previst seguir la Kings League uns quants anys més? Sincerament no. No em plantejo continuar potser l'any següent o al cap de 2 anys. És una cosa que ja li dono molts toms i més complicat també el fet d'anar a entrenar fins a Barcelona, estar cada cap de setmana lligat amb el futbol. És una cosa que ja havia deixat abans perquè tenia mals al genoll, segueixo tenint dolors perquè tinc els 2 genolls operats i cada cop em costa més. Llavors no li veig gaire futur pel que fa a llarga duració. Jo crec que si no és aquest any, l'any que ve o l'altre seran els meus últims anys allí. Quin ha sigut el teu millor gol que has fet? Jo el gol que recordo com a més bonic, diguem, doncs jo crec que va ser el que vaig fer a quarts de final, diria, contra Aniquiladores, al Mundial també, va ser el Mundial i era un gol important, anàvem per sota el marcador, va ser l'empat i és un dels gols que crec que dels més bonics que he fet a nivell de Kings League. Quan creus que li queda la vida a la Kings League i a la Queens? Jo crec que llarga. Jo crec que ara han impulsat moltes lligues, tant a nivell internacional com a nivell mundial. Han començat lligues a Brasil, a Itàlia, a França, a Alemanya. Tenen la idea de començar als Estats Units. Vull dir, jo crec que és un projecte de llarga duració i que intenta enganxar al màxim la gent
i jo crec que la gent que està al darrere, doncs, la intenció que té és que duri molts anys. A quin equip no t'agradaria anar? Sincerament no m'agradaria anar potser a un OK. És un equip que el president m'agrada perquè és Iker Casillas i sempre l'he vist com un ídol, no? Com un gran porter, però crec que és l'equip que està més abandonat a nivell de president, de no aparèixer, de potser no dedicar-hi tant esforç com fan altres presidents, i pel simple fet de que el president no hi és gaire aquí, doncs preferiria anar a un altre equip. Quin consell donaries a algú que vol jugar a la Kings League? Que gaudeixi, que disfruti de cada moment que té la Kings, dels partits, del tracte amb els presidents, amb els entrenadors, amb els jugadors exprofessionals que hi ha. Vull dir, al final és aprofitar l'experiència, viure al màxim i gaudir de tot el que envolta el fenomen de la Kings. Quin equip creus que no aconseguirà un títol o li costarà molt? Bueno, per equips i pel que porten en els últims anys, equips que no s'han classificat per fer el play-off, que podria ser un OK, Rayo, Pio, són equips que sempre han estat per baix, que els hi costa molt. Jo crec que aquests tres equips són equips que com no canvi alguna cosa ho tindran difícil d'aconseguir un campionat. Tema Cupra Arena, l'estadi, fa molt poc la Kings League va publicar aquest vídeo. Bienvenidos al Cupra Arena. La Kings League y Cupra siempre han tenido un mismo objetivo: redefinir las reglas del juego. Y ahora estáis a punto de sentir el verdadero impulso imparable. El primero que toque el nuevo Cupra León descubrirá el auténtico poder. 3, 2, 1... Entenc que de moment no ens pots dir res, però a tu t'agradaria que canviessin l'estadi? Sí, a mi sí, sincerament no havia vist el vídeo, no he escoltat res de que hi hagi un canvi al Cupra. A mi sí que m'agradaria que fos un camp més gran, hi hagués més espai també per jugar. M'agraden els camps una miqueta més grans, que hi hagi més espai perquè hi pugui més transicions, més 1 contra 1, i després pel tema de les graderies, que pogués venir més gent perquè tenim el límit d'aforament bastant curt, i llavors permetre que pogués venir més gent a veure els partits estaria molt bé. Doncs us he portat un detall, una samarreta de Science, és la que he pogut portar, és la camiseta en la que vam quedar campions de l'Split, i com vau comentar que teníeu la idea de fer un sorteig, aquesta és la samarreta, amb el meu nom, el número, i la part de davant, Infojobs, encara que ara ens patrocini MediaMarkt, on us firmo on voleu que us firmi? Aquí el número mateix? Sí. Fantàstic. Doncs el sorteig començarà el dia 19 de maig a través de la plataforma d'Instagram. Moltes gràcies, Sergi, per compartir el temps amb nosaltres. És un plaer estar amb els meus exalumnes i passar una bona estona. Ens veiem al pròxim videopodcast de Micròfon Obert.